Estem davant de la seu de la Direcció General d'Universitats i Recerca per demanar a la Generalitat que es posicioni en la defensa de la universitat com un espai de diàleg, com un espai democràtic i com un espai on hi pot haver pluralisme sindical i polític. La mateixa Generalitat que està en contra de la judicialització de la via política també hauria de ser en contra de la judicialització de la via universitària. És cert que la universitat, amb el canvi de govern, ha fet unes passes enrere. Són unes passes enrere molt tímides perquè ha retirat l'acusació particular, però no ho ha fet rebutjant la denúncia que va fer i, per tant, no ho ha fet convidant el fiscal a retirar l'acusació ara mateix. Només amb l'escrit d'acusació del fiscal, que es basa en la denúncia que va presentar en el seu moment la Universitat Autònoma, com deia, ens demanen més anys de presó que en cas d'un homicidi involuntari, perquè ens fem una idea.